El 14 de juny es va presentar la 5a edició de Mostra Viva del Mediterrani en la Sala Berlanga de la Filmoteca Valenciana. Entre el públic assistent es trobava Abel Guarinos, director de l'Institut Valencià de Cultura, i la regidora de Cultura de l'Ajuntament de València, Glòria Tello, va excusar la seva absència. Carmen Amoraga, directora general de Cultura i Patrimoni, va oficiar d'anfitriona, avançant les principals novetats del festival que tindrà lloc del 5 al 15 d'octubre i reafirmant l'aposta decidida de la Generalitat per a aquest festival. Esta será la 5ª edición de esta nueva etapa de Mostra Viva que cada año mejora sus contenidos y en su organización y con el esfuerzo de la sociedad civil alcanza las metas que se propone y creo que esto es un motivo para que todos estemos tremendamente satisfechos. Per part de l'associació organitzadora del certamen va fer ús de la paraula la vicepresidenta Giovanna Ribes, que va recordar les dates, les seus i els patrocinadors d'enguany. Aquest any, efectivament, el cartell del 2017 és de Victoria Cano. La sintonia musical que sempre ens acompanya ha estat fet per Andrés Tamarit i el disseny del pont del Mediterrani per Pablo Cedeño. Per primera vegada d'aquestes 5 edicions entrem en la part de cinema que serà competitiva. I en aquest apartat els premis seran un pont del Mediterrani al millor llargmetratge i 4.000 euros, un pont del Mediterrani al millor curtmetratge i 1.000 euros i un pont del Mediterrani a la millor directora que otorgarà Dones en Art, que és una entitat col·laboradora que tenim així a dos de les representants, Ana Millás i Llinagua. A més, com Mostra Viva és una mostra oberta i solidària i amb una funció social, aquest any comencem un nou projecte amb l'Escola de Cinema del Sàhara. De manera que intentarem replegar una sèrie de llibres i uns materials que ja us explicarem més avant per a portar-los allí, perquè, més enllà del fet de portar els llibres, la qüestió és que ells se n'adonen que no estan oblidats i que n'hi ha gent que creu en ells per a continuar una tasca. Per la seva part, Maite Ibáñez, també vicepresidenta, es va endinsar en els continguts de les diverses disciplines creatives que formen part de la programació: cinema, música, literatura, escena y arts visuales. Entre las novedades de este año, como ha avanzado Giovanna, destaca el hecho de que Mostra Viva pasará a ser competitiva por primera vez desde que hemos iniciado esta nueva etapa como dentro de la Asociación Ciudadana. Habrá un premio con trofeo y dotación económica, tanto al mejor largometraje como la mejor película en formato corto, producidos en un país del Mediterráneo desde 2015. También va a contar con la sección especial Finestra Oberta, que dará visibilidad a las últimas producciones que están ocurriendo a ambos lados de nuestro mar. Este año queremos preparar un homenaje dedicado en esta ocasión a la actriz y directora libanesa Nadine Labaki. A todo esto le sumaremos las 4 secciones de cine francés, sección infantil, videoclips y muestra educativa, que un año más organizará actividades enfocadas tanto a los escolares como a las familias. Pero recordamos que el eje vertebrador de Mostra es el cine, pero también se complementa desde la multidisciplina de las otras artes. Però l'autèntica protagonista va ser Victoria Cano, autora del cartell de la present edició. Victoria, amb molta emotivitat, va destacar com ha combinat les diferents referències simbòliques: la ciutat, les persones, el cinema, el Mediterrani i la seva identitat. He querido dejar constancia con este cartel de que el ser humano está ahí, no solamente hay agua, hay también huellas humanas. El cartel tiene que ser un espacio para vosotros, para todos, para el público, porque el cartel tiene que ser una obra donde podamos interactuar y podamos de alguna manera ser partícipes y protagonistas de esta ciudad de Valencia que tenemos que ayudar a que sea más grande cada día. Muchas gracias. Finalment, Vicent Garcés, president d'honor de l'associació, enmarcà el certamen en la recuperació de València com a punt de referència de les cultures dels pobles de la Mediterrània. I enguany serà al voltant de la idea dels futurs del Mediterrani. I per què? Perquè tots els presents sabem que el futur d'esta ciutat, el futur del nostre país, el futur de Mostra Viva i de les cultures de la nostra, en primer lloc,
està estretament vinculat a aquests futurs. Per tant, nosaltres voldríem un futur de pau, un futur de convivència, on ens reconeguem i ens acceptem en la diversitat pròpia del Mediterrani. I que aquest espai de llibertat que es mostra viva al Mediterrani siga realment viscut per totes les cultures i tots els creadors del Mediterrani. I aquest és l'objectiu. Les recents declaracions de la regidora de Cultura en el sentit de municipalitzar el festival van centrar l'interès de la premsa. A banda de l'ajut econòmic que ja tinguérem l'any passat i enguany, i les infraestructures que es deixa l'Ajuntament, tan valuoses com el Palau de la Música i altres espais, pensa l'Ajuntament veure si fora possible reflotar el que històricament va ser la Fundació Municipal de Cinema, que ara té un altre nom, però que no té presència efectiva, però pot tindre-la si l'Ajuntament recupera com a institució aquesta entitat. I, per tant, hem iniciat unes converses entre l'Associació Ciutadana i l'Ajuntament de València per veure si per a l'edició de l'any 2018 o el 2019 poguera ser possible que la presència efectiva de l'Ajuntament de València fora major que la que és en aquest moment. En setembre es farà pública la programació definitiva d'una mostra viva del Mediterrani que arriba amb novetats significatives i camina cap a la seva consolidació en el panorama cultural de Cap i Casal.